al voltant de 300 partits, un volum de 3.000 jugadores i jugadors de diferent edat i categoria i un total de 17 espais esportius que acolliran les fases finals i jornades de cloenda del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Els dissabtes 25 de maig, 1 i 15 de juny, se celebren a la ciutat els matxs més decisius de la temporada, unes dates on es decidirà quins són els guanyadors i guanyadores que aixecaran la Copa del Campionat de Barcelona. A continuació, podeu contemplar on es jugaran els darrers partits de Lliga d'Handbol, Bàsquet, Voleibol, Futbol 5, 7 i 11, Hoquei Sala i Hoquei Patins.